Ei, lectors i lectores! Avui us porto un llibre que m'ha fet riure, plorar i voler abraçar la gent del carrer. Tranquils, al final no ho vaig fer. El llibre és Wonder, de Raquel Palacio. És un llibre ple d'emocions, amistat i moments d'aquest que em fan dir on és la ceba que m'està fent plorar? Però tranquils, també té parts divertides, així que poseu-vos còmodes que avui descobrirem per què haurien de llegir-lo sí o sí. Primer de tot, de què va? Tenim l'Augie, que és el protagonista, un nen de 10 anys que no és com la resta. Bé, sí que ho és, li agrada Star Wars, té una família que el vol i odia les matemàtiques com qualsevol humà. Però també té una malformació facial que fa que la gent el miri com si fos un alienígena que acaba de terra a la Terra. Aquest any, tot canvia. Els seus pares decideixen que ha d'anar a l'escola per primera vegada i tots sabem que l'escola pot ser un lloc increïble o la selva més salvatge després d'una oferta al Black Friday. Aquí no només coneixem la versió de l'Augie, també sentim la seva germana Bia, els seus amics Jack i Summer i altres personatges que tenen coses a dir. Això ens ajuda a veure que la vida no és blanca o negra, sinó plena de grisos, com el meu estat d'ànim el dia que el vaig llegir. Si aquest llibre fos una pel·li de superherois, l'empatia seria el superpoder. Un dels millors missatges que em deixa és quan puguis triar entre tenir raó i ser amable, tria ser amable. I això ho hauria de llegir tothom, especialment aquella gent que es baralla als comentaris de TikTok per qualsevol cosa. Per què l'hem de llegir? És una història que et faria riure i emocionar-te a parts iguals. I també és fàcil de llegir i enganxa més que un spoiler de La Casa de Papel. I fins aquí la meva ressenya sobre Wonder. No oblideu donar like, subscriure-vos i activar la campaneta. Fins a la pròxima! I recordeu, trieu ser amables o almenys no sigueu uns julians. Si heu llegit el llibre, m'entendreu. Ara sí, adeu!